No li diguessis rau, Alejandro, tu, No li diguessis rau, aquesta rau... Bueno, només ho entenem aquí, això. Només entre mallorquins. T'he de donar les gràcies per venir, perquè sé que t'ha costat quadrar agenda. Gràcies per vosaltres. Perquè estaves entre anar ballant la Shakira o venint nosaltres a Pim Pam Llum. I al final, mira on estic. I al final mos ha triat a nosaltres. I jo sé que t'ha agradat molt, però hi ha d'haver una raó oculta. Ara és el moment de pegar satxasso a la Shakira. No s'enterarà perquè ella ha viscut a Catalunya però no ha entès massa cosa. Som massa alta per una Shakira, no quadram. No va bé la cosa. Això deu passar més d'una vegada, no? Això passa, clar que passa. A vegades no tot quadram per totes les feines. Perquè això amb en Chayanne, per exemple, no t'hagués passat. No m'hagués passat. Així, de 1,80 m no passa. Per això t'ho dic. Bé, ara me contaràs coses, curiositats de cantants, no mos ficarem a ningú. No. Shakira, perquè mos feia un cop de... Tanmateix no mos entenen. No te faré ballar tampoc perquè ballaré jo, perquè m'agrada molt fer anant cap en el sofà, saps les coreografies típiques dels programes. En els programes, si te fixes, hi ha uns coros de ball que sempre fan les mateixes passes. M'estàu seguint, Mateu, tu me pots seguir, trobes? Alerta, perquè som una sílfida, jo. Té molt d'art, m'encanta. Jo és que vull que ballis tu, jo no vull ballar. És que fan així, saps? Sí. Que te sona aquesta coreo? On són mans, totes soles, ballen així, llavors se fan així, se toquen així i se'n van. Ella era ballarina i no mos havia... Jo volia ser ballarina, però... Volia ser ballarina, però mira, no ho tens dominat, Jo crec que sí, que ho tens dominat. Però jo no ho tens dominat, però hi ha molt de cantants que tampoc no li tenen. Totalment d'acord. Ah, que sí? I se fan com que... He hecho clases de baile. Cadascú fa el que pot. I fan coses tipus això que veurem en aquest vídeo ara. Per dissimular que saben ballar. Me tirareu aquest vídeo ara. Mireu, graven un videoclip i diuen, jo sé ballar. Veus? Just. Jo no sé qui és aquesta, amem? Això és Nozuna. És Nozuna. Tu ho sabràs més que jo. Sí. Peso Pluma. Què és això de Peso Pluma? Ara m'estan dient Peso Pluma. Peso Pluma... És una cançó de Nozuna? No. Peso Pluma és un altre cantant. No, així, Peso Pluma. Peso Pluma és el seu nom artístic. Jo que l'anava a agafar, Peso Pluma, però ja està agafat. Sí. Perquè ja està agafat. Peso Pluma ha estat un so de rec que he fet tour llarg, així amb ell. Sí? L'any passat vaig estar 4 mesos. I això, del videoclip, t'ha passat molt de pizza en els concerts, que tu dones tot allà, tota suada, i ells comencen a fer així, o se'm toquen el paquet, que això també ho fan. Jo he viscut, crec que de tot, vamos. I, bueno, evidentment, sempre és agradable ballar per qualcú que balla, també, no? Però és la minoria. És que és difícil. És la minoria, és complicat. És que jo ho penso i dic... Cantar i ballar. Nosaltres ja estem avasats, però bueno, nosaltres ballam, jo què sé, 20 cançons en un concert, però és que ells han d'aprendre les 20 coreografies, més, potser 10 cançons més que han de cantar ells tots sols. És complicat, no? Més els trossos, que no te tirin el playback, tu l'has de cantar. Així que també t'he dit que els que ballen i canten, xapó, perquè... Però seguiu tots com a grup, ara si has estat de gira amb aquesta lot amb Peso Pluma, que dius, perquè és un atlot, no? Ho dic bé. Bueno, és un grup mexicà, realment. Ha estat un so de rec que he fet tour així llarg. Vaig estar bé, Nozuna, he estat amb la Karol G, I se crea aquest clima com a les companyies de teatre, per exemple, que tots van junts, tenen un ritual abans de sortida. Total, sí. De fet, abans de cada show, sempre ell era el que agafava tot el grup, ballarins, músics, és a dir, tots junts, i se crea aquest moment de... Home, estàs per sortir davant, no sé, 30.000 persones, 20.000 persones. Això d'impressionar. I per molt que és increïble, perquè la gent de vegades me demana però tu ja ho deus tenir com... No, és que per jo cada vegada que puig damunt l'escenari és com si fos la primera vegada. Si ho vius ja amb més experiència, però és que nervis, aquesta coseta de segueixes tenint. Jo sempre dic, i quan perdis això ja no té gràcia. Tu penses com jo, ara veiem imatges de... estàs tu ballant... Sí, això són jo, Exactament, estàs tu ballant, jo dic. Ho vestit davant tot. Tu penses com jo, abans de sortir a l'escenari, sempre treballaré i cauré? Sí, sempre. Que és un enanito que se te cruza així, que jo li dic que és com a la cosa aquesta... En el meu cas és... Me quedaré en blanc.
me quedaré en blanc. M'afegirà la coreo. Me perdré, tal, no sé què. I és increïble perquè a vegades la ment te juga males passades. Que falles. Perquè tu ho tens, però quan més ho penses, d'això m'ha passat a vegades de repassar una coreo antes de sortir, que la tenc bé, però antes de sortir me quedo així en plan, ai, que venia aquí. A mi I jo després dic, però per què ho repàs? Me flipa la capacitat que teniu d'aprendre tantes coreos de tantes cançons. Tot passa molt aviat, és a dir, has d'estar super... Però sempre fa gràcia, sempre cerques qualcú que treballi, saps? Com en Chiquili 4 quan va anar a Eurovisió, saps? Que les dues actrius feien, l'Alejandra i la Sílvia feien allò de que una queia, l'altra treballava, l'altra anava cap allà. Això té molt de mèrit, És un mal de cap que deus tenir. En qui trobes que t'has entès manco anant de gira? O en quin estil, o en quin tipus de cantant, si no vols donar noms, que has dit que no sortim molt de bolos aquí perquè no m'ho estic passant massa bé? Bueno, el meu primer tour, que no vull dir noms... No, però no t'ho vull posar en el compromís. Però sí, va ser un poc que l'artista no era el que més m'agradava i bueno, al final no sempre les feines com tot, no sempre tot és de color de roses. Clar. I a vegades tens un grup superguai de ballarins, perquè la meva feina no és només en l'artista, és a dir, jo a vegades dono més importància a qui faig feina, els meus companys, els ballarins, el coreògrafo i tal, que no l'artista en si. I jo què sé, aquest tour, l'artista no me va acabar de matar massa, però amb les meves companyes me lo van passar superbé. Se va salvar. I en qui sortiries de festa? En quin d'aquests artistes que has fet un tour, aquesta, has fet un tour fantàstic i has dit, si me'l trobes... Amb en Peso Pluma. Ah, veus? Sí. Justament jo... Bé, Peso Pluma és un grup mexicà i l'artista és nom Hassan. I no sé, com que m'encanta perquè són molt... Són com de poble, però mexicans. I jo me sento molt identificada, són molt autèntics, saps? I és guai, com que no... Sí, amb això estic... Ells són ells i ja està. I ells han triomfat perquè són així... duen lo seu en el món i estan. Escolta, tu vens de Felanitx, has nascut a Felanitx, però supos que vas haver de partir fora ja per estudiar dansa. Sí, jo me'n vaig anar quan tenia 18 anys. Clar, te'n vas haver d'anar fora i per desenvolupar la carrera professional, clar, també. Però fins i tot fora d'Espanya. Exacte, és que a Espanya... La ballaria a Espanya no és fàcil. Primer de tot és una feina que és una pena, però no tenim conveni, no està considerada una feina. I és fort, no? A vegades per un mateix, jo ara ja no, en aquesta altura ja no, gràcies a Déu, però jo me'n recordo quan tenia 20 i pocs. Em deien, què fas? A què te dediques? I jo, som ballarina. Ah, i què més? Sí, això. I jo, bueno... Això és una cosa típica. Però clar, això és perquè aquí no està considerat, estem bastant enrere respecte a als Estats Units. Als Estats Units, jo crec que la meva feina és el més top, no? I que la sortida top que tens aquí, Pentures, estava en el grupo de baile d'un programa d'èxito. Sale nuestro grupo de baile. I dius, sí, ja, però no seria això. I bueno, he hagut de deixar Silla i partir. Això t'anava a dir, perquè ha hagut d'abandonar Felanitx, bé, com tanta altra gent, perquè la Maria Hein també surt de Felanitx, en Miquel Gelabert també, que està instal·lat allà a Barcelona, vull dir, hi ha molta gent, en Miquel Barceló, hi ha molta gent que ha sortit d'aquest poble gros, anava a dir poble, però no, Felanitx era un poble gros, però és poble d'artistes i talent. Sí, total. És que jo crec que Mallorca en general, sap el petit que és, no? Com que hi ha molt de... Jo crec que, clar, surts d'aquí i ja te dones a conèixer, perquè tot d'una duim el nom de Mallorca, o qui és d'Eivissa, o qui és de Menorca, qui és de Formentera, sempre diu, no, que ets de ses illes, i dius, no, d'una en concret. Això és una cosa que mos fa molta ràbia, no? D'una en concret, saps? Val, perdoneu, podeu començar a venir, que és que m'he preparat una secció i se m'ha oblidat... Però és que li anava a demanar coses interessants, no aquestes coses teves. Ja, però és que m'han demanat, per favor, que me preparés la secció, me l'he preparat i jo se m'obliden les coses, si no veniu. Me sap greu té rotllo així. No, perquè jo ara volia que me contàs coses de la gira, de gent interessant.